I baixem avui també fins a la vila romana de Darró, a la platja Vilanovina, on hi continuen apareixent noves troballes. Aquests dies s'hi desenvolupa un camp de treball que ha permès, a través de voluntaris, recuperar noves restes arqueològiques d'aquest jaciment. La vila romana va ser fundada a mitjans del segle I abans de Crist i va estar habitada fins al segle VI de la nostra era. Avui hem entrat al jaciment de Darró per veure com s'hi està treballant. Són algunes de les troballes, majoritàriament ceràmica d'ús domèstic, que ja estan sortint del jaciment de Darró de Vilanova i la Geltrú, a la part urbana de la vila romana. Es tracta de peces recuperades aprofitant la 8a edició del camp de treball que aplega voluntaris i que permet un estiu més fer nous descobriments. Està sortint força material ceràmic, sobretot algunes peces de bronze i de ferro, d'elements constructius, claus i altres peces. Una peça diferent, que encara no sabem ben bé què és, que és de forma rectangular, amb un cercle incís tot de pedra, que hem d'acabar d'esbrinar-ho. I com que és una excavació que no és d'urgència, és a dir, que no hi ha una pressa per fer les coses, fem tot el procés, des de que s'extrau la ceràmica del lloc concret d'excavació fins que es renta, se li posa un número de referència, de tal manera que quedi preparada per poder classificar-la. Els anteriors camps de treball s'han fet amb el suport de la Diputació de Barcelona, però enguany, aquestes dues setmanes d'excavacions, és l'Ajuntament de Vilanova qui lidera aquesta iniciativa. Enguany, per diferents motius, la Diputació de Barcelona no ha pogut otorgar cap subvenció a cap camp de treball, que això no vol dir que l'any que ve no ho aporti una altra vegada, i tot i així doncs, l'Ajuntament, la Regidoria de Cultura, ha volgut apostar per continuar amb aquest camp de treball, que té ja uns seguidors doncs que cada any, o molts d'ells cada any repeteixen, que ho estan esperant i que és una tasca important pel patrimoni vilanoví. Estic aquí doncs, fent això perquè estic estudiant arqueologia i tal, i bueno, com això et pot donar més oportunitats o crèdits i tal, i a més aquí practiques, veus una altra mena de coses, no? O sigui, ho portes a la pràctica i tal, doncs és una bona forma d'aprendre millor a fer això i tal, que no passa a classe. També prenem cotes per veure els nivells que estem fent i tal, o sigui, que a més, o sigui, estem practicant, bueno, tot el que havíem fet a classe, pues, ho estem portant a pràctica, està molt bé. L'any passat fue la primera vez aquí para excavar y a mí me interesan las cosas de época romana, los romanos y yo he visto este lugar hace 12 años más o menos, la primera vez, y ahora cuando yo vivo aquí en Vilanova me apunto para excavar. Un poquito como una adicción porque nunca sabes qué sale de la tierra, puede ser huesos, puede ser cerámica o dientes a veces de animales y también las estructuras de la casa. Y, a mi m'agrada. Els objectes trobats a les excavacions d'aquest camp de treball posteriorment es classificaran i permetrà fer-ne un informe tècnic. Les actuacions que es fan ara, durant un parell de setmanes, volen continuar la feina feta l'any passat i descobrir també els diferents estrats que van apareixent en aquest jaciment dels que fa més temps que s'excava de Catalunya. Estem cap al 300, 200 i molt, o 300 i poc, i veiem com van canviant també les ceràmiques i com canvien alguns aspectes. I el que ens interessa no és tant els objectes en si mateix, sinó entendre la seqüència dels estrats, dels nivells que van sortint. Normalment els romans, igual que altres cultures, clar, per col·locar un paviment necessiten reblir, anivellar i col·loquen el paviment. I nosaltres anem trobant diverses fases constructives d'aquestes seqüències. Aleshores hem d'anar diferenciant aquests diversos nivells i recollir la ceràmica que surt a cada nivell per poder establir les diferències de temporalitat entre unes i unes altres. El camp de treball acaba aquest divendres i es farà una jornada de portes obertes coincidint amb aquest últim dia, d'11 del matí a 1 del migdia. Una oportunitat per acostar l'arqueologia a tothom qui ho desitgi.